la porta d'Alacant arribarà a aquesta ciutat una visita molt important. L'ambaixador de ses majestats, Melchor, Gaspar i Baltasar, m'he il·lusionat a avisar que els tres reis deman d'arribar. Donada la importància del que us ha de comunicar, fareu batans i telers i les fàbriques de paper. La feina heu de deixar perquè l'ambaixador pugui apreciar que al coll espera impacient l'arribada del rei d'Orient. Xiquetes i xiquets, d'edat o d'esperit, bona nit. Us parla l'ambaixador reial. Vull anunciar-vos que ja són arribats ses majestats Melcior, Gaspar i Baltasar. Van partir d'Orient, terra dels més vells contes, als lloms dels seus camells, ja ni recorden quan. Plegats han travessat cels, deserts i oceans, guiats per un estel resplendent i fugaç. I vindran carregat, si és que heu fet bondat, i d'allò que no es veu, reompliran les saques, car les llars amb infants, sapigueu, en són plenes. I és que dolces criatures, la màgia sou vosaltres. Ahora estamos acabando de preparar el resto de tus regalos y esta noche nos abrirás. Esta es la de Naira, la carta de Naira. Ah, mira, pegatines també. I Naira ho fan pegatines perquè no s'equivoquen, que l'any passat vam enganyar de Nina. De cuina, Demana pues, una harina, un carro, un set per cuidar a la nina i uns perolets. I els perolets, claro. I mos fa la foto perquè l'any passat ens vam enganyar. Però bueno, enguany ho arreglarem.
Adiós.